Benvolguts nens i nenes del món, som els Reis Mags de l'Orient. Aquest any som nosaltres que enviem una carta molt atentament. Us volem fer saber el neguit, que pot ser el dia 5 a la nit. Sentint-ho molt, a la cavalcada no podrem venir. El món està tot gris i brut, el cel està tot ple de fum i l'estrella no es veu al cel per seguir el camí verd. Fins i tot els camells tenen set, aviat serà tot un desert. I ara la capa ens hem tret, ens morim de calor i de set. Al Melcior no li queden cents, no sap què regalar al nen Jesús. Ja només queden plàstics, deixalles a dojo i trastos en desús. Hem trucat ara al Pare Noel per saber si també està igual. La barba s'ha afaitat i ens ha dit que du sempre el banyador posat. El món està tot gris i brut, el cel està tot ple de fum i l'estrella no es veu al cel per seguir el camí verd. Fins i tot els camells tenen